d'Esquerra Republicana com a partit que va fer possible l'aprovació de la llei de matrimoni al Congrés dels Diputats i també doncs, com a partit que des del govern va fer possible l'adopció per part de parelles homoparentals, eh, creiem que la recent sentència del Tribunal Constitucional doncs, és un avenç molt important que d'alguna manera consolida els drets doncs, adquirits per part de parelles, lesbianes i gais a casar-se i a poder adoptar fills. Per tant, doncs, ens alegrem que finalment s'hagi produït aquesta sentència, tot i que lamentem doncs, que hagi trigat tant i que, per tant, durant set anys eh, s'hagi posat en dubte, s'hagi qüestionat el dret de gais i lesbianes a poder-se casar i a poder dubtar. En tot cas, sí que creiem doncs, que és una bufetada la política del Partit Popular de posar traves al doncs, eh, fet de doncs, que el col·lectiu LGTB pugui anar fent passos endavant i pugui doncs, aconseguir la igualtat eh, legal, però, en tot cas, el que sí que creiem i, i demanem també al Partit Popular és, en primer lloc, que respecti aquesta sentència i, en segon lloc, també que demani disculpes per haver presentat aquest recurs. Pel que fa a les polítiques LGTB que ha impulsat Convergència i Unió aquests darrers dos anys, nosaltres creiem que s'han desdibuixat i que en alguns casos doncs, han estat bastant invisibles al llarg d'aquests darrers dos anys. Una de les primeres actuacions que va fer Convergència i Unió quan va arribar al govern va ser eh, el fet de sortir de la ILGA, que és l'organisme que agrupa totes les entitats LGTB a nivell mundial. I quan precisament la Generalitat de Catalunya era doncs, l'únic govern del món que en formava part i per tant doncs, era un pas important que que s'havia assolit. Sembla contradictori que aquells doncs, que reclamen estructures d'estat, precisament una de les primeres actuacions que hagin fet en matèria LGTB sigui sortir d'una organització d'abast mundial com la ILGA. Per tant, eh, creiem que és molt important que el govern de la Generalitat s'hi torni a adherir. A banda, doncs, pel que fa al programa LGTB, doncs, eh, se l'ha invisibilitzat al llarg d'aquests darrers dos anys, també s'ha doncs, donat poc impuls al pla interdepartamental per al col·lectiu LGTB i el que per nosaltres doncs, és més greu és que una llei important i que reclama el col·lectiu LGTB, com és la llei contra l'homofòbia, s'ha doncs, deixat amb un calaix, tot i que aquest govern ja disposava del projecte de llei eh, d'aquesta llei contra l'homofòbia. Creiem que és molt important, en primer lloc, que el govern de la Generalitat torni a formar part de la ILGA i, per tant, doncs, potenciï la seva presència en aquells òrgans, en aquells espais a nivell internacional, on podem exercir la nostra influència i on podem treballar pels drets del col·lectiu LGTB arreu del món. També creiem que s'ha de donar més visibilitat en el programa LGTB i, sobretot, donar un nou impuls a través de la participació de totes les entitats al pla interdepartamental per tal de doncs, tornar a definir les prioritats en matèria LGTB i tenir un pla potent que pugui servir doncs, com, a, com a eina pels propers anys. També durant aquests dos anys volem impulsar dues lleis que creiem que són molt importants. En primer lloc, una llei adreçada al col·lectiu transexual, que sobretot doni eines en aquest col·lectiu per facilitar la seva integració tant a nivell social com sobretot en el món laboral, on pateix una exclusió molt important des de fa anys. I també una llei doncs, com és la llei contra l'homofòbia, que ja vam començar a treballar durant la nostra etapa en el govern, que vam deixar fins i tot el projecte de llei doncs, ja preparat i que durant aquests darrers dos anys Convergència i Unió ha deixat doncs, amb un calaix i s'ha negat a impulsar. A més, aquesta llei és una demanda del col·lectiu LGTB i creiem que és molt important que durant el primer any de legislatura puguem ja començar a treballar i començar a impulsar aquesta llei contra l'homofòbia a Catalunya.